quan ja havia guanyat. Li vaig dir, no saps que no va res, no? Gràcies. Després també el jurat. De nou, també moltes gràcies. No només pel reconeixement a mi mateixa, sinó també per creure en la història. Bé, és una obra que la protagonista és una nena, una noia, que es diu Dolors, i passa, es situa tot en bé, el 1948, per tant, en una situació de postguerra, en un ambient molt rural. Tracta de bé, la seva experiència davant d'un cas d'agressió sexual, i sobretot el rerefons no està en el seu cas, en el seu context, perquè al final la postguerra és un ambient en el que jo no he viscut, tracta en un ambient rural que tampoc és en el que he vist, perquè sóc de Barcelona, sinó el missatge en si, i per entendre que forma part de la realitat de tots i que és un problema que cal afrontar. No sé si us ha passat alguna vegada que heu trobat fotos antigues de la família i heu trobat amb imatges de persones que no coneixeu i que ningú de la família recorda qui són. Podeu veure un nen vestit de comunió, una parella jove amb una foto d'estudi, davant d'un paisatge pintat mirant la posteritat que ja no es recorda. Jo crec que hem de reivindicar la paraula i cuidar-la. La història és d'un home que hereta una botiga de roba dels seus pares, que han mort, i bueno, és un home que vol passar indiferent a tothom, però per una casualitat coneix una dona, i a poc sembla que hagi d'haver una relació, però ell guarda un secret i per tots els mitjans intenta evitar aquesta relació. I no puc explicar més, perquè llavors t'explicaria al final.